exclusivament que l'altre dia l'Ester em va tirar els trastos. Aquí ets insinuat qualsevol burro. No veus que són escalfatòniques? I abans que tu se'ns han insinuat a tots nosaltres. Però a l'hora de la veritat, res de res. És bona persona. Per cert, on està l'Ezequiel? Cada vegada es coneix més aquest paio. Ho sento, acabo de plegar ara mateix. I per si no era feia prou tard, m'ha parat una patrulla romana. Què t'han fet? Res, el de sempre. M'han preguntat on anava a aquestes hores i m'han demanat el pergamí nacional d'identitat. Suposo que el duries a sobre. Ja saps la pena que et cau per no dur a sobre el PNI. Unes 30 monedes de bronze. Però a veure, no veus que aquesta túnica no porta butxaques? El que no puc fer és anar tot el dia amunt i avall amb el pergamí a la mà. Jo crec que el més pràctic seria que portéssim tatuat el número en el braç. Espero que no t'hagi escoltat ningú. Tatuar números d'identificació al braç de la gent? Quina bogeria. Podries portar un sarró com en Zacaries. Ell diu que és molt pràctic. Autèntic cuir de Sodoma. Ni de conya. No voldria que em prenguessin per un sodomita, amb aquesta bossa. Quines ganes que tinc que arribi l'estiu ja d'una vegada. Tot just acabem d'entrar a la primavera i encara queden 4 mesos perquè la fusteria tanqui. I no para d'entrar feina. I tothom ho vol per ahir. La gent, que està molt cremada. Trobo que hi ha massa distància entre les festes del solstici d'hivern i les d'estiu. La cosa seria trobar una setmana en la que tots fessin festes. Podria dir la setmana sagrada. A més, faria rutllar el país, econòmicament i... Setmana sagrada? No seria millor Setmana Santa? Jo crec que sona més guai. Una idea genial. Ara ja li pots anar dient al Pons Pilat. Segur que et prenem una creu per tu solet. Setmana Santa. No prosperaria pas. Veritat? Doncs no us ho creureu, però l'altre dia l'Ester se'm va insinuar. Dius, esteu fatal. Heu sentit això d'un casament a Canà? Un cosí meu em va explicar que un amic seu va anar a un casament. La gent va començar a beure a sac i de seguida es va acabar el vi. Al restaurant ja no en quedava. I llavors salta la mare d'un dels convidats i diu que el seu fill pot convertir l'aigua en vi. I es veu que el paio ho va fer. I no un vi qualsevol, sinó que m'han dit que semblava talment un criança de la vall del Tigris. Jo aquesta història ja me l'havien explicat abans, però a mi me l'havien explicat que passava a Girta. I no era vi, sinó cervesa. I no era un casament, sinó una festa d'aniversari. Ja no heu fet venir set tant de parlar d'aigua que es transforma en vi i tonteries d'aquestes. És com aquella llegenda que diu que si passes pel coll del Mont Sinaí un dia que plou, et trobes una carrostopista vestida amb un vestit blanc, que sembla que no es mulli. La fas pujar al carro i quan arribes a una corba molt tancada et diu vigila amb la corba i desapareix. Perquè diu que la noia aquesta es va matar en un accident de carro en aquella carretera. Històries per explicar la vora del foc, per espantar les nenes. Doncs últimament portem una temporada que no paren d'explicar-se històries d'aquestes. El meu pare diu que fa uns 30 anys vam veure passar del cel una gran bola de foc que va anar a parar sobre un establí a Betlem i que a partir d'aquí no han parat de passar coses rares. No fa gaire, el meu cosí segon va anar a una sardinada popular i diu que els organitzadors van donar de menjar a 500 persones o més, amb només un llonguet de pa i una sardina. I m'han parlat d'un paio que corre per sobre l'aigua com qui ho fa per terra ferma. I després també es deia d'en Llàtzer, el de Cal Forner, que diuen que estava mort i a cap d'uns dies estava caminant pel carrer. És que no estava mort, estava de parranda. I què us semblaria recollir en un llibre totes aquestes llegendes urbanes, anècdotes, bromes, acudits, parides, annades d'olla que anem explicant els divendres a la nit? Cadascú ho escriuria i després ho ajuntaria. Un llibre a 8 mans? No ens posaríem mai d'acord. Hauríem d'escriure cadascú una part independent i posar-la l'una darrere l'altra. I sobretot, ho hauríem de signar amb un pseudònim. No fos cas que algú volgués buscar les pessigolles. Ja sabeu com les gasten aquests collons de romans quan algú les surt de mare. Va, i com li diríem? Què tal llegendes urbanes de Judea?
Això ens limitaria molt. Hem de buscar històries universals que puguin arribar a tothom. O només vendríem llibres dels 4 coneguts. Hem de fer una obra que es vengui arreu del món, que es tradueixi a d'altres llengües, que la gent en parli d'aquí 2000 anys. I què tal la història més gran mai explicada? És el títol més pedant que he sentit mai.